Ara sembla que no n'hi ha ningú. Vaig a aprofitar i vaig a fer-me un cafenet, així. Home, professor, vostè per així... Professora, és que estava prenent un cafè perquè estava fent un break del meu treball de community manager. Community què? Això què és? Que toca netejar la comunitat? Calent, dic, fred, molt fred. No, jo sóc el responsable de les xarxes socials del laboratori Insonor. I això què vol dir? Que pescaràs en societat? No, que porte la pàgina de Facebook. Ah, com mola! Sí, clar, si entres ahí, a aquesta direcció de Facebook, busca'ns com a laboratori i trobaràs tota la informació del nostre taller. Em sembla perfecte. Vaig a veure ja. Clar, molt bé, però... Professora? Professora? Professora!